Totes aquestes activitats que ens han presentat ells, en principi, compleixen uns objectius que ens hem marcat des de l'Institut de Cultura, des de l'Ajuntament, que es podria resumir per tots. I quan diem per tots, vol dir per tots els gustos, per totes les edats, per totes les inquietuds, per totes les sensibilitats. Ens fa molta il·lusió que heu vingut, que en gaudiu, i sobretot el que ens agrada més de tot és que quan sortiu d'aquests espectacles ens dieu allò de que maco que ha set, que m'ha agradat molt i moltes gràcies. Que és pel que treballem per vosaltres. Passeu un bon Nadal.